Hola amigos, muy buenas noches. Hoy vamos a realizar un Movitel deportivo un poco especial. Hoy vamos a hablar de dos jóvenes castellenses que están disfrutando de su deporte. Ahora después hablaremos de ello porque primero, como siempre, quiero recordarles lo que va a suceder este próximo fin de semana. Recordar que después de dos semanas de parón en fútbol, de nuevo el Castalla empieza a jugar partido de fútbol. Precisamente, el equipo senior juega en Bañeres. El equipo juvenil lo hace en casa, lo hace frente al Fuente La Higuera. Este partido será el sábado por la tarde. En cadetes B, Castalla Monóvar. En cadetes B, Imagina Sport Castalla. En infantiles, Castalla Monóvar. En alevines, SAS Castalla. En alevines B, Unión Deportiva Onil Castalla. Y en benjamines, Unión Deportiva Onil Castalla. Estos son los partidos programados en fútbol. En fútbol sala vamos a recordar que ha comenzado la Copa. Hay algunos equipos que habían parado ya en la Liga y esta semana pasada comenzaba la Copa. Vamos a recordar los partidos que van a tener lugar este próximo fin de semana. El senior, el Castalla senior, de nuevo juega lejos del municipal. No hace falta recordar que necesita la victoria para mantener ese segundo puesto que le da opción al ascenso de categoría. Después de la victoria obtenida la semana pasada por 2-6, el Castalla esta semana se la juega en Altea. En Altea, repito, juega el senior del Castalla, el juvenil nacional. El viernes a las 7:45 de la tarde, el Ribeco Castalla juega frente al Fútbol Sala Denia. Recordar que el Denia es el líder de la categoría. Recordarles también que el Denia viene a Castalla dispuesto a conseguir la victoria, puesto que faltan dos partidos y el Denia consigue la victoria en Castalla, ya canta el alirón como campeón de liga. Pero el Castalla está realizando buenos partidos en casa. Por lo tanto, vamos a ver qué es lo que nos depara este partido, que repito, se juega el viernes a las 7:45 de la tarde. Viernes 7:45, Ribeco Castalla, Fútbol Sala Denia. En juvenil provincial, el Castalla juega frente al San Vicente. Vamos a recordar que comienza la Copa, lo decíamos ya la semana pasada, las chicas han estado durante dos o tres semanas de parón, pero comienza la Copa. La semana pasada comenzaba la Copa, el equipo femenino del Fútbol Sala Castalla se trasladó hasta Alcoy para enfrentarse al Santa Rosa de Alcoy. Consiguió una gran victoria, 0-3. Esta semana el Castalla se traslada hasta Elche para enfrentarse al Juventud de Elche. En categoría infantil, el Castalla se traslada hasta Ibi para enfrentarse al Fútbol Sala Ibi. En alevines, el Castalla se traslada hasta Petrel para enfrentarse al Petrel. En baloncesto, te recuerdo que los tres equipos juegan en casa. En categoría senior, el J. Bornay Castalla recibe al Manuel, Club Baloncesto Manuel. En juveniles, el Castalla Juvenil juega frente al Muro y el Cadetes juega frente al Pinoso. Te recuerdo que el J. Bornay Castalla juega los domingos a las 6:30 de la tarde. A las 4:30 de la tarde juegan los juveniles y el sábado a las 10 de la mañana juega el equipo cadete femenino. Estos son los partidos que se van a celebrar este próximo fin de semana. Aparte de esto, tenemos que recordar también que la Liga Local de Fútbol Sala faltan dos jornadas y ya casi podemos decir el campeón que va a tener este año la Liga Local de Fútbol Sala. Vamos a recordar que el viernes se juegan dos partidos. Se juega el 20 Genarios, Las Cañas, Franda 05 a las 9 de la noche. El viernes Pipas pa'l Pájaro, Llapasí, a las 10 de la noche. Para el domingo, Onil Los Tocaitos a las 11 y Cafetería Cabram, Café 80 a las 12. Recordarte que en la Liga Local de Fútbol Sala faltan dos jornadas y que la clasificación en estos momentos está encabezada por Las Cañas Franda 05. Decíamos que posiblemente Las Cañas Franda 05 el próximo domingo se pueda proclamar campeón de liga. Faltan dos jornadas. Las Cañas Franda 05 ocupa primer puesto con 42 puntos. Después tiene al Pipas pa'l Pájaro con 36. Son 6 puntos de diferencia. Si Las Cañas consigue la victoria esta semana, es campeón de liga, puesto que la próxima semana, que es la última jornada, descansa. Recordarte que la clasificación está encabezada por Las Cañas Franda 05, Pipas Papájaros el segundo, le sigue el Clínica Láser, Los Tocaitos, el Llapasí, Café 80, Cafetería Cabram, 20 Genarios, y cierra la clasificación el Onil Fútbol Sala. También quiero hacer hincapié en eso que decíamos la semana pasada.
el Club Villar Castalla se ha clasificado para la última fase del Campeonato de España. Vamos a recordar que el sábado pasado el Club Villar Castalla se enfrentaba a Móstoles. El Club Villar Móstoles vino a Castalla y el Club Villar Castalla consiguió una gran victoria. 6-2 fue el resultado. Con este resultado, el Club Villar Castalla, repito, se clasifica para jugar la última fase del Campeonato de España. Están llamando muchísimo la atención esos dos jóvenes jugadores, Jesús y Carrión, que están llamando mucho la atención en el mundo del billar. Te recuerdo que le faltan dos partidas todavía, que la ilusión del Club Villar Castalla es quedar campeón de grupo. El próximo rival que el Club Villar Castalla va a tener aquí en casa va a ser el Club Villar Madrid. Y después, el último partido que tiene en esta segunda fase del Campeonato de España será el Alcira, el Gandía. Vamos a recordar que el Castalla visitaba a la cancha del Gandía, conseguía empatar a 4. Si el Castalla consigue la victoria aquí frente al Gandía, queda campeón de grupo. Pero lo que ya es seguro es que el Club Villar Castalla está clasificado para jugar la última fase del Campeonato de España. Y ahora, después de haberte dado a conocer todo lo que va a suceder la próxima semana, vamos a hablar de lo que al principio decíamos, dos jóvenes castellenses que están disfrutando jugando a su deporte favorito. Su deporte favorito es el frontón. Para hablar de frontón tenemos aquí precisamente a su entrenador, Vicente Bonanit. Tenemos a Toni Bonanit, y Dani Bonanit. Tenemos que decir que tanto Toni como Vicente, Toni como Dani, entrenados por Vicente, están ya seleccionados con la selección valenciana y parece ser con que han comenzado la cosa con buen pie, ¿no, Toni? Vicent. Sí, la veritat és que estan fent bo, pues, al meu parecer, molt bé. És una competència molt gran i bueno, el cas és que el fruit del que estan entrenant i de l'esforç que estan realitzant pues, s'ha vist compensat, no? En que l'esquí de la selecció valenciana de frontenis i per haver jugat ja la setmana passada van jugar el campionat d'Espanya juvenil i este fin de setmana jugaran el campionat d'Espanya sub-22. O sigui que estan enrolats en la selecció valenciana i ja jugant campionat d'Espanya sub-22 al dia d'esta setmana. Sí, esta setmana sub-22 en Elda. Demà comencem, però... Bueno, Vicent, jo volia fer-te una pregunta i és que els xiquets, ara ja no són tan xiquets, els xiquets que la temporada passada ja van estar seleccionats en la selecció, jo pense que tu que estàs entrenant-los per tu és un gran orgull, no? Pues la veritat és que sí, tant per mi a nivell d'estar en ells molts dies, a nivell de pare, no? Perquè Toni és el meu fill, però és una gran satisfacció per mi, pel club, per tots els que formen part del club de Frontenis Castalla, de veure que tenim dos xics joves que estan en el millor d'Espanya en la seva categoria. La veritat, Vicent, és que jo no sé si t'has donat compte de l'evolució que està pillant el deport en Castalla, perquè fa un moment estava parlant del billar, última fase del campionat d'Espanya, on hi ha dos xiques també en 14 o 15 anys que estan sent una delícia en el billar. El fruit que estan traient-se, perquè està treballant-se en cantera, jo recordo, pues, a tu t'ha vist molt temps treballant en cantera, en acabar parlarem de lo que és la cantera del club Frontenis Castalla, però lo important és que estos dos xiquets, que tu vas a començar en ells, i que avui és el segon any que es queda la selecció. El segon any, efectivament. La veritat és que a mi és plena de satisfacció, no? Veure que no estem jugant un campionat ni unes 24 hores, és que estan jugant un campionat d'Espanya, és que estan batint-se gent de Castilla y León, de Castilla la Mancha, de Canàries, inclús de València, perquè juguen ells contra ells, i vull dir que veies el nivell que n'hi ha, o sigui, és un nivell molt gran, molt gran. Bueno, anem a parlar en les promeses. Dani, bona nit d'altra volta. Bona nit. Bueno, Dani, jo volia que em digueres com estàs sentint-te ficat a la selecció, perquè pareix que ahir teniu diferents llocs, no? Segons tinc entès, no formes parella amb Toni, que és el que jo creia. Toni i tu feu parella, però pareix que no. Explica'm-nos alguna cosa d'això. Pues n'hi ha diferents modalitats. Està d'olímpica, que és la que juga Toni, i este any en el juvenil ha jugat en un xic d'Elx, per exemple, i les parelles fa l'entrenador en què ell creu que pot jugar millor i això. I jo he jugat a paleta goma, que és una altra modalitat. Modalitats que sí, en castellà tot això no està conegut. No, jo soc l'únic que juga a seguir. L'únic que juga a paleta eres tu. I com estàs passant-ho? Perquè jo penso que per un deportista jove com vosaltres és un orgull estar ficats ahir, no? Home, està molt bé. Ho passem molt bé entre tots, però té que haver més gent. La veritat és que els viatges són llargs. Sí, un poc que sí, la veritat. Teniu que els fills de setmana estar sempre ficats en camí, no?
Toni, tu com estàs passant-te-ho? Perquè jo sí que puc dir que tu sí que estàs jugant a frontó, no? Lo que, però en pilota olímpica, què en canvia això? Mira, a veure, és una bola que és molt més ràpida que la grava en la que la gent normal veu si jugar en el frontó. L'altra és altra història, pilla molts més efectes, va més ràpid, bota prou més, és més divertida. Toni, jo volia fer-te una pregunta, ja que hem parlat d'això. En la olímpica podíeu jugar així en el frontó així o no es podria jugar? Home, de fet, juguem els dos perquè entrenem en este frontó en olímpica, però no és el frontó més adequat per jugar en aquesta bola, però... T'ha fet aquesta pregunta perquè jo recordo fa molt temps ja que així va començar a vindre l'olímpica és com un balí, diguem, que això bota molt. Sí, és com una bola de nyàrdit. Els frontons tenen que estar preparats per jugar en olímpica. Sí, mira, el frontó, l'inconvenient que tenim així, les medides són les mateixes, juguen els mateixos frontons, el que passa que els frontons que estan preparats per jugar bé en l'olímpica, les reds laterals són molt més altes perquè aquesta bola bota molt més. Entonces cada dos per tres quan vagem a entrenar estem sempre fora replegant les pilotes, per perquè això, quan bota i se n'eix fora. Per això vos ho he dit, perquè jo recordo quan jugaven en aquestes boles antigament, saltaven sempre fora els frontons les boles, així no s'ha jugat mai això. Sí, no. Jo vaig veure jugar un xic de Deni en Pesquera que va vindre i jugava a l'Olímpica. Sí, vosaltres l'any passat, en les 24 hores, ells van fer una exhibició, una partida dins de les 24 hores, van parar i aprofitant que un companyer d'ells que venia a jugar era campió d'Espanya, juvenil, pues van fer dos parelles i van jugar una partida olímpica més com a exhibició, no? Com a exhibició perquè la gent ho vegera. Però tenim aquest handicap que se n'eixen la bola molt, on ells juguen i entrenen normalment són frontos coberts, la pilota no se n'eix en ningú moment de la pista, entonces... claro. És que jo recordo en aquestes que diuen que aquesta pilota el que picava era la butllaca. És cara. És molt cara, no? Cada piloteta val 6 euros. I no la pots comprar d'ací directament, o sigui, la tens que comprar a Federació. Tens que comprar a Federació Valenciana, demanar-li les pilotes i te'ls envien per sacs de 20, o sigui, si vols, 120 euros. D'ací, gràcies a que l'any passat mos va tirar una mà Álvaro, el que era conseller de Deport, mos va aconseguir, i aquesta gala estan entrant i tot això, a través d'ell mos va aconseguir un sac de pilotes i mos ha aconseguit algunes coses perquè, bueno, per lo menos que sàpien en l'Ajuntament que n'hi ha dos sagals, dos xics que estan duent el nom de Castalla per molts puestos. Bueno, Toni, continuem amb tu com estàs passant? Perquè jo penso que el principal és passar-ho bé, disfrutar, esteu viatjant, esteu coneixent personal jove com vosaltres, jo penso que el més important és això, no? Home, pues, tu veuràs, jo estic passant meu, però per mi és el millor que podia estar jugant ara. I vas per ahí, estar la gent de bon rotllo amb tu, estàs fent el que a tu t'agrada, jugar a frontó. I damunt un campionat d'Espanya, que ja és un torneo ja important, que ja no és com uns 24 hores, això que diuen antes. I el campionat d'Espanya normalment es fa sempre així en València o teniu que recórrer a altres províncies? Que va, enguany. Nosaltres sols l'han jugat dos anys, l'any passat i este. I l'any passat ens va tocar anar a Palència, en Castell i León. A Palència? Un any hem tingut sort i el juvenil i el sub-22 són així en la comunitat valenciana. El fin de setmana passat era el juvenil i vam jugar en València, en un poble al costat de València, en un centre que n'hi ha allí. I ara, el que s'ha començat esta setmana és així al costat de Nelda. Sí, en la província de l'Alacant. En Nelda. Dani, tu com estàs passant? Com estàs fent tu el futur del frontó en Castalla? Perquè la veritat és que ara després parlarem en això, el futur en Castalla, llevat de vosaltres que esteu practicant aquest esport i llevat de quatre persones majors que estan jugant-lo, jo no veig que se'ls estoi. No, el futur està negre, perquè si la gent no vol jugar, no vol manejar-se d'eixir del poble, diguem, així en el poble, doncs sí, pot jugar quatre partides en el de sempre, però... no vas a pujar ni vell ni... no sé, si eixes fora, coneixes gent, es relaciones molt més i... Però el que estic veient, esteu disfrutant de veres jugar al campionat d'Espanya. Jo avui vos he volgut portar així perquè jo no sé si sabeu que Montañà Movitel Deportivo està fent-se setmana una separada d'una altra. Entonces, el més important és que Movitel Deportivo es fiqui dins de Casa de Castalla. Motiu, perquè tots sàpien la labor que esteu fent vosaltres allí. A tu què et pareix la idea de que vosaltres els fem estos programes? A mi em pareix molt bé perquè segur que n'hi ha molta gent que no coneix el que és de ports que n'hi ha ni el que es fa i està bé que s'enteren, que sàpiguen coses noves. Toni, està clar que tu sí que saps que Movitel Deportiu per lançar els programes poquet a poquet per ficar-nos dins les cases de Castalla, perquè potser esta setmana està mirant-nos algun xiquet en Castalla i dic, ja, però això no ho sabia jo, això és prou important que lancem aquests programes perquè sàpiguen, per exemple, que vosaltres teniu dos xiquets
que han sigut seleccionats en la selecció valenciana per jugar al Campionat d'Espanya. Pues home, és interessant que ho sàpien, és interessant que a lo millor es vegin un poc reflejat en ells, no? De dir, sí, pues són dos joves de Castella que estan jugant en la selecció valenciana, que és que tenim l'avantatge de que com no és un deport majoritari, pues bueno, a res que algú intente, que provi i que s'esforce, pues bueno, en seguida estem ahí, nosaltres tenim l'equip del club en divisió d'honor. Si la gent continuarà ficant-se, que vinguera gent de darrere estivant, pues podrien crear un altre equip en una divisió més baixa perquè la gent anigui integrant-se, anar passant segals d'una categoria a l'altra, però tot això té que naixer d'ells. O sigui, és un deport sacrificat perquè tens que passar, tu saps que allí tens que passar-te les hores i a voltes no són prou gent per entrenar i està uno d'ells soles o estem dos allí pim-pam i pim-pam i t'ha d'agradar, com tots els deports és un sacrifici, però bueno, ahí està, el que tens un esforç, tens una recompensa de fer-ho bé, d'agradar-te el que estàs fent. Vull dir, totes aquestes coses s'han de valorar. Totes aquestes coses que ara que les estàs sola encara, n'hi ha una catarba de segals molt gran. Jo quan vaig en quede perquè n'hi ha molts, però duem, com si diguem, n'hi ha que canviar-los el xip perquè estem parlant de una, com si fos un altre deport, està sent el mateix frontó. Quan canvien de pilota, tu saps que la pilota lenta allí tant es poden pegar millor a penal i pilota és, i quan solten la pilota ràpida, la pilota desapareix. Entonces, s'han d'acoplar. Sempre que parlen tu, anem a caure a lo mateix. El mateix, sí, sí. Anem a caure en les escoles. Falta, a lo millor, informació. Jo no sé què és el que passa, però vosaltres vau aconseguir traure a estos dos jovens que avui estan en la selecció valenciana, i jo recorde que quan estos dos jovens hi havien alguns més, poc a poc han vingut caient en el camí. N'hi ha, sí, parlem de lo que són les escoles ara, unes escoles que tornem a lo que sempre parem tu i jo, els jocs escolars. Els jocs escolars antigament es feien en el qual els xiquets a la edat de 10-12 anys ja estaven partint. I menys, i menys. Això ha desaparegut. No, això està clar que està, ells estan jugant encara els jocs escolars en categoria juvenil, però els jocs escolars estan jugant-se per tota la comunitat i en tots els deports. I què passa en Castella que no participa? Ai, i jo ja fa prou que m'ha preocupat en inscriure-los cada any, treure les seues fitxes tots els anys, perquè quan arriben a la competició estiguin inscrits i puguen jugar-les. Això t'has de preocupar. Ja, però preocupar. Jo penso que potser pot ser falta d'informació. Bueno, jo per la meva part ho he intentat deixar sempre molt clar a totes les persones que estan duent les escoles esportives del frontó i tal, de que estan els jocs escolars, de que per als mateixos segals és un al·licient. Si aquests segals estan jugant en les escoles d'ací de Castella, les donaràs l'al·licient d'un dissabte, cada dos o tres dissabtes, perquè això dura 3 mesos o 4 mesos, cada dos o tres dissabtes, i eixir a jugar a Elx, a jugar a Villena, a Elda, a Torrevella... El que s'ha fet sempre, a jugar les seues partides dels jocs escolars, que ells vegin que estan jugant en segals de la seva categoria, això anima molt. O sigui, és com si tu entrenes un deport i estàs sempre entrenant, però tu no jugues ningú partit, diguem, oficial, entre cometes, no? O sigui, sempre entrenant. Pues no, el que motiva és, xico, pues anem a competir, anem a jugar contra tal. T'ha fet aquesta pregunta, Toni, perquè avui precisament he recibit jo una nota en la qual ve de la Diputació i informa de la pilota valenciana, jocs escolars de la pilota valenciana. Sí, sí. En Tibi està jugant-se molt. Correcte. I m'han enviat una nota de la Diputació en la qual anuncia que comença el joc escolar. Jo suposo que el frontó també tindrà el seu inici. També. Sí, nosaltres estem ja pràcticament a la fase final dels jocs escolars. Ja duen 3 jornades d'una modalitat de pilota i una o dos de l'altra, no? Ara estem esperant a l'última fase per veure si es classifiquen per les finals autonòmiques, que des de que estan jugant ells, que vam començar en cadetes, tots els anys s'han classificat per les finals autonòmiques, en jocs escolars. I l'has portat tu? Sí. Però tu comptes riesgo, clar està. Claro, jo i alguna volta el pare de Dani, el dia que jo no pude anar, pues el pare de Dani també s'ha fet davant i així ja... Així ja, bueno, de lo que nosaltres podíem. Tornem al mateix de sempre. En acabar els 4 persones majors que esteu, es quedarà Dani i Toni solen en el frontó? Bueno, pues en acabar serà labor d'ells estimar els de darrere. Igual que nosaltres, han volgut treure segals, és que per nosaltres és un orgull, de veres, veure que hi ha gent jove que li agrada aquest deport, pues igual que nosaltres, hem intentat estirar, pues ells tindran que fer-lo seu, i tindran que, en el seu exemple, a les joves que n'hi hagin interessats un poquet, dir, sí, vinga, va, i el mateix que han fet nosaltres en ells, tindran que fer-ho ells en els altres. Deu de ser així, eh? Dani, tu, per exemple, tu baixes al polideportiu molt, estàs veient les escoles com estan funcionant, perquè sola, com segons diu Toni, té molts xiquets, veus el futur que algun xiquet pugui eixir o no?
si es preocupen un poquet y no s'ho deixen, jo crec que sí que podrien començar i fer algo més. La veritat és que s'hi han hagut més persones que s'han preocupat durant molt temps, com més Curro, com més en Glòria Estiga Belmonte, que portava, aquella persona sí que tenia il·lusió en les escoles, portava molt segar, lutxava, haurà lutxat de vosaltres, segur que sí, perquè Belmonte segur que vos trauria vosaltres també. Sí, les agarrava per banda. Jo penso que sí, i penso que això es deu cuidar, això no pot... Perquè ara estàs tu, està Curro i no sé si queda algun... Però és que estiguem en el club, els quatre que estiguem en el club. Que esteu mantenint el club vosaltres. Que esteu... És que a part d'això hi ha que dir que el club Frontenis Castalla està en categoria... Divisió d'Honor. Divisió d'Honor, que és una de divisions fortes. Sí, sí, sí. Que ha sigut uno dels pioneros, el club Frontó Castalla ha sigut uno dels pioneros d'estos torneos que està fent ara, perquè jo recordo antigament... no es feia res, van a començar a fer l'interclub aquest que feu. Correcte. I a partir d'ahir, Castalla no ha fallat mai. No, a més, tant en homes i en dones també, en femines també, ha tingut Castalla sempre un nivell molt alt, quan estan jugant les xiques que n'hi ha en Castalla, de Sola, Helena i totes les que n'hi ha, entonces n'hi ha un nivell, estan en moltes competicions. Tot això s'ha perdut. Ara quedem l'equip i gràcies, justetet. Però jo vinc a la que està dit ja diverses voltes, veig que n'hi ha molts segals. No sé, m'agradaria un dia, i quizá no, m'agradaria, no ho farem, un dels dies que baixem allà en Sola i diria a Sola, a veure, n'hi ha segals que vulguin realment passar i provar, si volen provar, perquè tenen en compte que estan entrenant en una pilota, en un sistema que, jo no dic que no sigui vàlid, o sigui, no és vàlid pel que nosaltres després juguem, sí que és bo per tindre els coneixements, per adquirir una base, però després això... canvia tot, o sigui, este deport ha evolucionat igual que han d'evolucionar tots. És la pilota antiga, la que jo vosaltres l'han jugat sempre. Ells, no, nosaltres, la nostra pilota és una pilota molt ràpida. Les escoles deportives estan jugant una pilota molt més lenta i totes aquestes coses han evolucionat i o canvies o quan vols agarrar-te fas tard. Però bé, això no seria problema, diria Sola, de comptes les pilotes, pilles aixes i ja està. Correcte, també seria, el que passa, el problema també són... és que són molt cares també, és que este bueno, però... altra cosa que n'hi ha que inculcar, això també en tots els puestos on vas, és en que els xiquets quan entren al frontó siguen de 7, de 8 o 9 anys, diguem entrar tots en les seves ulleres de protecció a jugar a frontó. No veuràs mai ningú a les escoles ni ningú torneo on ningú segal entra a la pista sense unes ulleres de protecció. Sí que el veu. Ningú sí, posa, així entrenen sí. I no les duen i no deu així està ben això, no deu, no deu perquè, ser perquè està abandonat, diguem, no deu si ser, no està... això deu de cuidar-se perquè tens que acostumbrar-te a jugar en el que toca i més que res per seguretat, perquè n'hi ha molta gent per ahí que s'ha quedat en un ull tocat per una pilota de frontó. Sí, jo recordo quan això va així de moda que va ser, però això és obligat, que Castalla és pioner en este torneo perquè Castalla ha passat totes les fases de tot. Quan va començar vosaltres a jugar, jo recordo, al Bronte no estàs tu, estava Curro, sí que l'ha conegut tota la vida. Persones que han estat ficades ahir sempre i han notat tots els canvis. Ara, no sé per què s'ha abandonat un poquitiu, lo de les escoles, no sé per què. Pensé que el que tu has dit, teniu que dir vosaltres, ja, n'hi haurà que veure si poden, inclús estan les mateixes persones, però pillar unes directrius de dir, anem a veure, per què no enfoquem això perquè això segals, si decideixen passar-se'n, no siga tan gran el... no sigui tan gran aquest escaló que n'hi ha entre ells i vosaltres, podria ser una solució. És que és un club federat, i és un club federat que té que tindre base, si no té base el club és el que estem dient, si no hi ha base ara per exemple esteu dependents i tots. Correcte. És igual que el Villar, estem parlant del Villar, el Villar hi ha dos xics de 15 anys que han eixit ara i estan tornant a conèixer en tota Espanya. Correcte. Però és que treballar, si no es treballa no es pot. És una pena, perquè ells van a jugar a frontó, o sigui, si nosaltres podem mantindre el club, doncs mantindrem. Conforme puguem, el mantenem el club, la nostra il·lusió és mantenir-lo, però ells van a seguir jugant a frontó. Jo t'asseguré que si nosaltres per el que fora el club de frontenis diguem, pues ja no podem seguir-lo perquè no tenim gent o per el que siga, vendrien d'Ibi, vendrien d'Aldeibi i s'anirien a jugar en els equipos d'ells perquè són gent que juga molt. Està clar que ja estan ficats ahir, tenen que continuar perquè no sabem el futur hasta on poden plegar. Sí, estem parlant d'un deport que no és un deport que avui per avui vagis a fer té. En diners, o sigui, és així de clar, no? No és un deport que... Però sí que si estàs despuntant i estàs sempre ahí davant, sí que pots tindre moltes ajudes a nivell de beques, a nivell de moltes coses, però tens que estar en el millor. Toni, es nota la crisi. Es nota la crisi, clar que es nota la crisi de tots els puestos. S'ha de notar la crisi. Mira, si es nota la crisi, que un any en el campionat d'Espanya els dinars se n'han tingut que pagar ells i les cases se n'han tingut que buscar ells per dormir perquè Federació diu que han dit d'enguany... O sigui, hasta la Federació s'aparta. Hasta la Federació ha dit que no n'hi ha diners, que no n'hi ha subvenció i no n'hi ha subvenció.
I que gràcies a Déu que gràcies a la federació han pogut dur els campionats d'Espanya a València, per tant han pogut ficar segals més, o sigui, més joves, més parelles, perquè de lo tant si haguem tingut que anessin a lo millor a altres puestos, a altres punts, com l'any passat València o com pugui ser Madrid, o un impensable que també a vegades es pot jugar en Canàries, que n'hi ha un equip molt fort, Canàries té un equip molt fort, però bueno, imagina el que suposa això. Això sí que tindria que fer-se amb la federació i potser diria, pues, jo, si de compte dur 4 o 6 parelles, pues, tindré que dur 2 perquè no puc fer front a tot això. T'ha fet la pregunta, Crisis, referint-me a l'Ajuntament, l'aportació que l'Ajuntament puga donar-vos perquè pugueu subviure el club. Pues gràcies a Déu nosaltres continuem tenint la mateixa subvenció que estem donant-nos fins ara. La mateixa subvenció, de moment no, la fallada ara està creant-se un patronat de deport, unes coses poc especials, que veurem mai de quina manera es distribueix tot això, però avui per avui hasta ara nosaltres la subvenció de l'Ajuntament l'han tingut íntegra. I és més, es dic que a part de la subvenció que han tingut, pues, l'any passat Álvaro me se va oferir quan es va enterar que anaven a campionat d'Espanya que el que les farà falta, pues, així es van comprar els xandals i una equipació de lo que és la selecció, i això va així tot de l'Ajuntament. Bueno, anem a parlar en els joves deportistes que han vingut per vosaltres. Dani, jo volia que mos contares com veu el futur, com estàs ben tu, perquè vosaltres ja heu eixit del club pràcticament, o jugueu encara en el club així? No, encara estem jugant així. Jugueu partides del club encara en divisió de nou. Sí. A part d'això, com estàs ben tu el campionat d'Espanya? Perquè jo estic parlant amb Toni i això deu ser meravellós estar ahí, no? Home, està molt bé. I jugues amb molta gent que té molt de nivell. En quant a lo que Toni m'acaba de dir, que la federació ha apartat l'aportació que tenia, vosaltres com vos ho arregleu? En amics? Aneu a dormir en amics? Claro, o com vos ho arregleu? Tenim que quedar amb els companys i apanyamos com pugam entre nosaltres. Toni, i quan vinguin així, que feu al revés, no? Tu t'emportes algú a dormir a casa? Claro, demà si em venen dos xics de València, es queden a casa a passar hasta el diumenge, que és quan s'acaba el campionat. I tu com estàs veient això de que la federació diga no hi ha subvenció, vosaltres apanyeu-vos com pugueu, com esteu vosaltres? Perquè vosaltres vos costarà d'anir de la butllaca, no? Home, pues, si no n'hi ha, és perquè no, com han retallat les subvencions i tot això, pues, si no n'hi ha diners no es pot fer altra cosa, pues, apanyem-nos com puguem i arreando. I ja vindran temps millors. Si és que no hi ha altra. Estic dient que a pesar d'això estan contents, a pesar de que jo estic quasi encara convençut que vos costa diners de la butllaca. Sí, perquè guanyar poquets. Hi ha algun projecte de que algun dia pugueu guanyar alguna cosa, estos joves? Que si hi ha algun projecte, home, en eixa il·lusió estaran ells i nosaltres també. Madera en tenen. Avui per avui jo ja les puc estar damunt d'ells, entrenar-los ja pràcticament, ja saben ells prou més que jo, perquè tenen molta més tècnica que jo. Bueno, jo puc assessorar-los en moltes coses i això sí, estar damunt d'ells, per matxacar-los moltes coses, però clar, la il·lusió la tenen d'arribar algun dia a fer alguna cosa, perquè no? Tenen 18 anys, tampoc fa tant temps que estan ells. N'hi ha molta gent de la seva edat que des que van anar tenint la raqueta a la mà, ells han de començar un poc més tard. Això s'igualarà, arribarà un dia que s'igualarà, i ells si no s'ho deixen, si avui per avui estan en els 10-12 millors frontenistes d'Espanya, doncs si segueixen així, qui diu, per què no? Poden estar entre els 3 o 4 millors. Ojalà, i jo veig que la il·lusió que tenen sí que podrà aplicar. Bueno, el temps mos ha tirat amunt i com és norma en este programa, vull que vosaltres sigueu els que vos dirigiu al poble de Castalla, doncs fent aquest llamament que vos fa falta. Comença tu, Toni. Jo, l'únic que els puc dir als segals és que no tinguem por, que s'animen a vindre amb vosaltres, que proven i que vegin que sobretot hi ha un bon ambient, hi ha un espíritu de sacrifici, d'ensenyar-nos tots i de jugar i de fer club, que és el que es tracta. I tu proves, i tenim dos frontons, gràcies a Déu tenim dos frontons en el qual sí que és de veres que no podem mesclar entrenant a gent que té un nivell ja molt gran i la gent que pot entrar, però bueno, igual que han fet en ells, que sempre se n'han passat a jugar en ells perquè ells van anar pujant-nos poquet a poquet, doncs ara, si les toca fer-ho a ells, baixar-se'n a jugar en la gent que juga menys, ho faran sense ningú problema, ho faré jo, ho farà Curro, ho farà qui siga, que no tinguin ninguna por, si de debat les agrada, que proven. Dani, quin llamament faries tu al poble castellà? Que comencen a jugar i que vinga gent, que menetge la cosa. Que menetge que vaig avant, eh? Claro, Toni, tu què diguis? Tot el poble
mateix ja ho han dit ells tot. Digues tu algo també. Bueno, pues jo per part meva vull donar-vos gràcies als quatre, als tres, en el moment vos aquí de si vos ha tingut, vull que sabeu que Movitel Deportius esteu en vostra casa, qualsevol cosa que vos faci falta, assistem pel que faci falta. Moltes gràcies. A vosaltres. Bueno, i antes de despedir-me, recordar-les, eso sí, ese gran acontecimiento que hay para el viernes a las 7:45 de la tarde. El viernes a las 7:45 de la tarde, partido en categoría nacional juvenil. Se juega en el Polideportivo Municipal de Castalla. Lo juega el Castalla frente al Denia. El Denia es el líder de la categoría, por lo tanto, debes tener una cita el viernes a las 7:45 en el pabellón del Polideportivo. Muy buenas noches.